si tothom és conscient que Balears ha estat maltratada durant aquests 34 anys d'autonomia, hauríem de ser capaços de que aquí s'ha produït un forat històric, que el devem, que són aquests prop de 10.000 milions d'euros, n'hi ha un 4.600, 4.800, que s'han produït per no tenir el mateix finançament que tenia per educació i sanitat Madrid, Extremadura o Andalusia, perquè nosaltres donàvem per solidaritat cada any prop de 1.000 milions d'euros perquè els altres poguessin seguir caminant. I en canvi nosaltres no teníem per cobrir la necessitat de sanitat o educació que teníem. El qual aquest deute històric és importantíssim saber com s'arregla. Això és una de les coses que són necessàries. I l'altra coincideix perfectament en la majoria, i en aquest cas que va tret el portaveu, el senyor Vicent Tomàs del PSIP, que s'ha de complir el principi d'ordinalitat. És a dir, si jo som, i més, com del senyor Vicent Tomàs, som els segons que més aportam, quan realment som els primers, perquè aquí és Madrid el que està davant, i Madrid és per mort que té els costos que li du, els ingressos que li du, la capitalitat. És a dir, realment tots són nosaltres. I si nosaltres som els primers que aportam, perquè han de ser quasi des que fa 15 que rebem. A partir d'aquí, jo el que no penso passar més ja sense enfadar-me i denunciar-ho, és veure que me vengui un ministre d'Hisenda o un ministre d'Economia que digui que nosaltres realment no estem ben financiats i que després no se faci res. És de jutjat de guàrdia que duguen del 2014 sense el nou sistema de finançament, perquè això el que fa és llevar possibilitats als més desfavorits, possibilitats a ser competitiu com a petita i mitjana empresa, possibilitats de créixer amb altres coses que no siguin tots els ous dins el mateix parell del turisme. Aquesta falta d'haver tingut un nou sistema de finançament ens ha perjudicat moltíssim. Per molt d'això, jo crec que se resumeix el que he dit. Han de tenir influència. Si no tenim influència per un tema que és de justícia, perquè si no fos de justícia no pot tenir influència, això seria una altra cosa, i penada. No, però aquesta és de justícia, el que ha de tenir Balears, i des del PIB ho tenim clar. Canari no tindrà problema, coalició Canari ni el PNV, no passeu pena.